humans, petit humanet de muntanya que fas 10 centímetres d'alt. Marta, ¿qué celebramos hoy? Estamos un poco de fiesta. Pues mira, es que tenemos aquí en el estudio a una persona a quien se ha atribuido ser el responsable del renacer del pop en catalán. Y justo hace 15 años, de ahí el aniversario que mencionabas, publicó Surfistas en Cámara Lenta, su primer disco en solitario con su nombre y apellidos. En 2021 celebra el aniversario de este primer disco en solitario con una reedición en vinilo del álbum, aquí, el disco. Ben Macué, precioso. Y con una gira. Joan Miguel Oliver, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Molt bé, encantat de ser aquí. D'on va sorgir l'impuls de fer el teu primer disc en solitari? Perquè, clar, estàveu en un moment que des de fora es percep com de gran plenitud per Antònia Font. Segurament això, no? Segurament aquest colchón, diguéssim, d'Antònia Font va permetir una mica pues, ja poder fer un disc directament destinat al fracàs, no? És un disc domèstic gravat a casa, amb guitarres de plàstic... Jo crec que ara no seria capaç de fer un disc així, no? És que les cançons que hi ha són tan senzilles, és tan fàcil fer un disc així que és superdifícil. Aquest disc és molt fidel en aquell moment, no? Aquest disc és molt, molt sincer i molt, molt autèntic en relació amb el que la persona que jo era fa 15 anys i com jo me sentia a nivell personal i a nivell de carrera artística, també. El concepte domèstic jo l'entenc en el sentit que quan sents música, de vegades sents un bombo, sents una caixa, sents una guitarra elèctrica o pots sentir gent que està tocant. I aquest disc, la intenció és que sabés molt bé com estava fet aquest disc. Un dia estava gravant unes percussions que eren la caixa d'eines picant a terra, no? Però així, no? I me'n recordo que va entrar la meva parella, va obrir la porta i jo anava completament despullat, ni calçotets ni res, era l'estiu i jo a casa meva vaig despullat, bueno, no sempre, però en aquell moment hi anava i estava amb els cascos posats, despullat, pilota picada, picant a terra amb una caixa d'eines, no? S'havia anat del tot ja, no? Va fer així, va mirar i va tornar a tancar. Celebrar això d'un 15 aniversari, però té un punt d'exercici de nostàlgia. Tu com ho portes, això de la nostàlgia? No sé, jo tinc nostàlgia de coses més llunyanes, no? De la infantesa i de coses així més remotes. Ara, d'aquest disc no he tingut temps encara de tenir-ne. Ah, no podem deixar-te escapar sense saber si ja tens cançons al sarró, que segur que sí. No, jo escric molt ràpid. Sempre me diuen, tu què tens preparat? I no t'hem preparat res mai. Però d'un dia per l'altre treus. Després de 15 dies escric, ja que sé, 4 o 5 cançons, ja sí? Tinc mig disco fet i llavors és acabar-lo. Ara tinc una novel·la començada, m'he assegut 5 o 6 vegades a escriure i m'asseuré 4 o 5 vegades més i l'acabaré. I ja no... està, eh? Uau. Sí, jo faig feina així. Que comença la gira el 8 d'abril a Barcelona dins el Guitar BCN. D'aquí al 8 d'abril tu potser has acabat 3 novel·les, has fet una pel·lícula i has escrit 3 discos més i ja tornarem a entrevistar abans que potser comencis la gira. El dia 9 a Girona, el 10 a Canet, el 25 a Palma i el 21 a Vilanova i la Geltrú. I no ho sabem, si això continua. Sí, continua. Tenim Muro confirmat i no sé quin més. I més oportunitats. I la veritat és que anem molt bé de venda de tiquets i... No, la gent té ganes. Sí. També és una cosa que hem comprovat després del Covid, eh? Bueno, ara encara tenim Covid, però que la gent... A la desescalada, sí. Se deixa la pasta en tiquets, perquè la gent té moltes ganes de sortir. I clar, i si la cosa funciona, doncs farem més concerts, està clar.